I ara, deixeu-me que també us pugui introduir una de les persones que més admiro en política, que més representa aquestes sigles d'Esquerra Republicana de Catalunya i que més defensa els interessos dels catalans i de les catalanes a la trinxera de Madrid. Ell es diu Joan Tardà. Republicanes, republicans, salut. Val la pena d'expressar el nostre orgull republicà justament avui, que és el dia de la Constitució espanyola. Una Constitució espanyola que nosaltres mai no hem legitimat. I quan ens pregunten per què, sempre diem el mateix. És una Constitució que fa prevaler la llengua espanyola per damunt de la resta de les llengües de l'estat espanyol. Una Constitució que impedeix, ens prohibeix, articular els diferents territoris dels països catalans, cosa que sí permet per la porta del darrere a bascos i navarresos. A nosaltres no. Una Constitució que impedeix l'exercici del dret a l'autodeterminació, i sobretot com a republicans. Una Constitució que ens va encolomar una altra vegada els Borbons. Els Borbons patrocinats pel dictador més sanguinari del segle XX i un Felip VI que acabarà fent bo el seu pare, que va jurar els principis fundamentals del moviment, que va tenir la barra de sortir a Televisió Espanyola i no tenir ni un mot, ni una paraula, ni tan sols una paraula per a tots aquells ciutadans espanyols que van ser atonyinats per la policia espanyola. Farà bo el seu pare. Els catalans i les catalanes som un poble enfeinat. El meu pare sempre deia que la feina la fan els cansats. Certament, és possible que siguem un poble cansat. És cert. Sabeu per què som un poble cansat? Perquè mai no ens hem rendit. I ara som una de les poques nacions. Som una de les poques nacions sense estat d'Europa que, malgrat haver viscut 3 segles de voluntat assimilacionista per part de 2 estats, som una de les poques nacions sense estat que, malgrat haver patit fins i tot èpoques de feixisme i de genocidi lingüístic i cultural, som una de les poques nacions sense estat que tenim tots els números per sortir-nos-en. Vol dir que mai no ens hem rendit, mai, mai. Si algú està cansat, s'entén que reposi 5 minuts i que torni a la feina. Perquè heu de recordar ara en Francesc Macià. En Francesc Macià, 24 hores abans que no proclamés la República Catalana, mai s'hagués pensat que la proclamaria. De fet, les eleccions del 14 d'abril de l'any 1931 van ser guanyades per les forces monàrquiques. Tan sols en les grans ciutats van guanyar els partits republicans, cosa que va permetre l'agosarament d'en Francesc Macià de proclamar la República Catalana. I al cap de 24 hores, només al cap de 24 hores, el president Macià va haver d'acceptar, fent un exercici de realisme polític, un exercici de patriotisme. Ell mateix va confessar després que havia estat el dia més trist de la seva vida, però que la pàtria li ho exigia. Va haver d'acceptar
renunciar a la República Catalana proclamada a canvi que els comissionats del govern provisional de la Segona República Espanyola es comprometessin que les futures Corts Constituents espanyoles reconeixerien Catalunya a través d'un estatut d'autonomia. Francesc Macià, patriota, un home que ho havia donat tot per Catalunya, fins i tot havia optat per la lluita armada. Qui gosa aquí posar en dubte el patriotisme d'en Francesc Macià? Ningú. Doncs aleshores, en Francesc Macià va fer un exercici de realisme polític, perquè era molt conscient que venim de lluny, són moltes les generacions que mai no han defallit, que mai no han rendit, per això som on som, i que cal anar conquerint escenaris nous. Hem proclamat la República? Sí. L'hem implementat? Encara no. Què ens toca fer a nosaltres? Què ens toca fer a les generacions que hem estat capaces d'arribar fins aquí? Ens toca ara tenir poder, tenir cultura de poder, i la cultura de poder s'adquireix guanyant eleccions. Tenir cultura de poder per tal d'implementar polítiques socials progressistes, esquerranes, republicanes, que ens permeti acumular forces, que ens permeti construir la República, que ens permeti desobeir quan calgui en les millors condicions. Aquesta és la feina que hem de fer. Enterrar el sectarisme, enterrar els dogmatismes, ser capaços d'anar-nos obrint, com l'esquerra republicana d'en Francesc Macià, dels nostres avis, una esquerra republicana en la qual convivia el rabassaire que pretenia la col·lectivització de la terra i també el republicà de missa dominical. Per això tenim aquesta voluntat de ser els capdavanters de l'hegemonia independentista en els propers anys. Per això és molt bo el que diu aquí. Fixeu-vos, Esquerra Republicana, Demòcrates de Catalunya, Moviment d'Esquerres, Catalunya Sí, Avancem. És a dir, col·locar-nos al bell mig de la taula i ser capaços de liderar la construcció de la República. Haurem de patir? Sí. A casa em deien, ens faran pixar sang. És cert. L'altre dia, a Madrid, amb en Jordi Salvador, diputat, en Rufà, senador, els companys que anem per Madrid i sentim tota mena de comentaris, hi havia una persona, pel seu tarannà i per la manera com s'explicava, era una bona persona, una persona com nosaltres, i em va dir d'una manera molt planera, repeteixo, no era un feixista, era una persona normal com nosaltres, i em va dir, dejar de tocar los cojones d'una puta vez, catalanes. Ho deia amb malícia? No. Ho deia perquè ens menystenia? Tampoc. Ho deia perquè no ens entenen. Perquè no ens entenen. I nosaltres no renunciem com a republicans a fer-nos entendre. Perquè, com diuen Junqueras, nosaltres compartim valors en centenars de milions de persones arreu del món. Si els compartim amb centenars de milions de persones d'arreu del món, algú pot negar que els compartim també amb les classes populars espanyoles? És evident que els compartim. De fet, compartim idees, objectius, també amb compatriotes nostres que no són independentistes. Fixeu-vos la feina que tenim. Jo tinc amics, jo tinc familiars que no són independentistes i també volen un sistema públic, sanitari i d'educació excel·lents, i volen un sistema públic de pensions de repartiment bo,
i feina per als seus fills. Doncs si compartim valors, el que es tracta és que siguem capaços de guanyar la batalla política, de convèncer-los que la república és la manera més eficient d'assolir aquests objectius. Això és construir la república. I certament ens tocarà desobeir, ens tocarà patir, però com més siguem, com més força hàgim acumulat en els propers mesos, i per això cal guanyar les eleccions i tenir un govern progressista, esquerrà, amb suports parlamentaris de tot l'independentisme, i també ser capaços d'obrir-nos a altres forces polítiques que no són independentistes, però que en canvi sí que són favorables al dret a decidir. Aquest és l'objectiu. Hem de ser madurs, conscients que hem arribat molt lluny. De fet, cap de nosaltres, sigueu sincers, cap de vosaltres, cap de nosaltres havia previst que viuríem el que estem vivint. La història, com un cavall desbocat, s'ha accelerat. Hem arribat on no havíem arribat mai. Ara el que cal és aturar-nos, adquirir poder, cultura de govern, cultura de poder, perquè aquesta nova fase, que anirà de pressa, aquesta nova fase requereix polítiques socials que ens permetin engruixir i tenir més múscul per encarar la segona fase, la fase d'implementar la república. Hem de ser més. I hem de ser més pensant en dos objectius i acabo. Primer objectiu. La Noemí ho ha explicat molt bé. Hem de repartir la riquesa de forma diferent. La riquesa s'ha de repartir de forma diferent. És més, els republicans som tan trinxeraires, som tan sans culot, que ens agrada provocar. Maleïda la pàtria. Sí, maleïda la pàtria, per molt catalana que fos, quin pecat que acabo de dir, Maleïda la pàtria, per molt catalana que fos, si aquesta pàtria exclogués a una part dels seus fills. Hem de repartir la riquesa de manera diferent perquè tothom tingui el mateix dret a ser feliç. I no és possible la felicitat si la riquesa no es reparteix de forma diferent. I dos, volem una democràcia d'excel·lència, una democràcia que ens permeti encarar els reptes del segle XXI. Portem 17 anys de segle XXI i estem tots ja cagats de por, perquè creiem que seria el segle de la felicitat. I ara resulta que potser serà el segle tal vegada pitjor que el segle XX, dues guerres mundials, genocidis a dojo i un repartiment molt desigual de la riquesa. Ingenuament havíem cregut que les idees feixistes, racistes, totalitàries, militaristes estaven enterrades 7 metres sota terra des de Nuremberg. I ara resulta que reviscolen. La bèstia no estava morta, només dormia. Vol dir que com podrem encarar els reptes del segle XXI si no vivim en una democràcia d'excel·lència, una democràcia en la qual no càpiga la corrupció? I a casa nostra n'hi ha hagut molta. Una democràcia que no només sigui representativa, sinó que sigui també una democràcia participativa i sobretot una democràcia que no estigui supeditada als poders financers, l'economia, la riquesa, el servei de les persones i no pas a l'inrevés. Per això és imprescindible i urgent construir la república en els propers anys. I aquesta és la feina que farem els republicans i les republicanes, sense sectarismes, sense dogmatismes, intentant acombollar-nos amb tota la bona gent que d'ençà fa generacions i generacions mai no ens hem rendit.